Namaste, benvinguda, benvingut a aquesta pràctica de ioga d'avui, una pràctica curteta perquè puguis començar el dia si tens poc temps, però almenys que puguis començar el dia actiu. Comencem buscant una postura còmoda. Alinees un momentet la teva columna, relaxa les espatlles, les mans, tanca un moment els ulls i comences a posar atenció aquí, a aquest espai, a com sents el teu cos avui, com has despertat, o si és a la tarda, com acabes. Mira d'estirar tot el tronc, obrir bé el pit, que no es comprimeixi l'abdominal. Posa una intenció a aquesta pràctica, ja sigui escoltar el cos, escoltar la respiració, desconnectar la ment de tot el que portes de fora. I comences obrint els ulls, relaxes la postura, descreues cames i te'n vas directament ja a 4 punts de suport a terra. Separa els ditets de les mans, alinea la teva columna recta al centre, reculls lleugerament abdomen, inhala, arqueja la columna, coxis cap amunt a la vegada que puja la barbeta. Estira bé els braços, no es flexionis, agafes aire aquí i en exhalar, arrodoneix, activa melic endins, barbeta al pit. Inhala, arqueja, exhala, arrodoneix. Columna, recull tant com puguis, abdomen, estira braços fort, inhala, repeteix. Exhala, arrodoneix, columna. Inhala, tornes al centre, estires braç dret, cama esquerra, llarga columna, exhala, flexiona, genoll dret, colze esquerre, 1, inhalo, estiro, exhala, flexiona, 2, recollint abdominal, quan tanquis, inhala, estira, melic, busca la columna, 3, última, inhala. Exhala, recull 4, directament canvio el costat, estiro, cama dreta, braç esquerre, agafo aire, a l'exhala tanco, 4 vegades, inhalo, estiro, activo gluti, va, tanco, 2, inhala, 3, última, 4, tornes a plantar la mà al terra, planta ditets dels peus i aixeques gluti cap amunt, cap al sostre. Deixa caure el cap, pots deixar els genolls flexionats i prioritzes l'estirament a la columna. Pots provar també d'estirar la cama dreta, flexionar l'esquerra i alternar. Estira cama esquerra, flexiona genoll dret. Una cama i l'altra, vas pedalant el teu gos amb una cama, amb l'altra. Prova de deixar les dues estirades si aquí estàs bé, però sobretot que no s'arrodoneixi la columna. La teva mirada està als genolls o està al melic, no miris entre les mans. Inhala, ara sí, mira entre les teves mans i a l'exhalar fas petites passes o 2 grans passes amb els peus cap a les mans. Deixa l'esquena recta, mitja alçada, eleves una miqueta el tronc i a l'exhalar acompanya les mans un altre cop cap a terra. Inhala, flexiones els teus genolls, estiro braços, relaxo espatlles, miro les mans, mantinc 1. Controla la lumbar, 2, activa bé transvers, 3, relaxo espatlles, 4. I reboto, estiro, flexiono, 1, estiro, 2, allargo, 3, una última, 4, mantinc la postura i busco equilibri, mans al pit, turmell esquerre damunt el genoll dret, mantens 1, 2, 3, punt fix, 4, canvio el costat, peu esquerre a terra, turmell dret amunt, baixo pelvis, 1, 2, punt fix per la tensió plena, 3, respira tota l'estona pel nas, 4, baixo el peu, baixo mans, salto o faig 2 grans passes a planxa i pots baixar genolls, pit, barbeta o chaturanga a terra. Inhales, cobra pit amunt, estira, mira el sostre si pots i exhala, torna al gos. Mantenim 1, 2, respira llarga, 3, recorda, pràctica curta, per activar l'energia al cos, per activar també el cos. Inhala, mira entre les mans, puja la cama dreta enrere i amunt i fas una gran passa amb el peu dret entre les teves mans. Mans amb copa o sobre 2 blocs. Baixa la pelvis i mantens el corredor. 1, 2, només 3. I ara començo a activar cames, activo fort gluti, separo les mans del terra, me les emporto enrere i amunt, aixeco una miqueta tot el tronc, agafo aire i a l'exhalar baixo pelvis, estiro braços amunt, mantinc 1. Inhala, exhala, 2. Aguanto cames fortes.
3, 4, obro pelvis, garre 2, planto el taló esquerre, miro la mà dreta, l'abdomen connectat, estiro tot el tronc, 2, 3, 4, roda braços, torna al corredor, gran passa amb el peu dret si vols més intensitat, cama dreta amunt i baixo chaturanga. Inhales, cobra, estira, exhala, torna al gos. I repeteixo, cama esquerra, endavant, entre les mans, corredor, mans en copa, baixo pelvis 1, mira endavant, 2, 3, sent com es comença a activar el teu cos, 4, separo les mans del terra, me'ls emporto enrere, inhalo, exhalo, pujo cap amunt, guerrer 1, relaxo espatlles, activo gluti, 2, 3, 4, obro pelvis, guerrer 2, 1, mira la mà esquerra, 2, estira braços, 3, tot el cos actiu, 4, rodo braços, chaturanga, gran passa amb el peu esquerre, deixo la cama amunt si vull més activació, inhalo, cobra, pit amunt, exhalo, torno a anar al gos. I ara des d'aquí li dono una miqueta més d'activació al meu cos amb planxes. Inhala, cama dreta enrere i amunt, exhala, miro entre les mans, vas a planxa i la cama dreta, el genoll dret es flexiona i se'n va buscar el colze dret, 1. Inhalo, cama enrere i amunt i a l'exhalar busca el colze dret, 2. Inhala, estira. Només 4, m'aguanto, 3, una última, inhalo, estiro. Exhalo, toco, 4, inhalo, enrere i amunt i baixo la cama, canvio el costat, inhala, cama esquerra. Exhala, busca el genoll esquerre anant a planxa, 1. Inhala, estira bé, exhala, controla el moviment, 2. Inhala, estira. 3, una última, inhala. Vinga, recupera, 4, torna a estirar la cama, tornes al gos, descansa un moment aquí. S'acaba la pràctica. 2, allarga. Tant com puguis. 3, recorda que pots flexionar genolls. Inhala, mira entre les teves mans, acompanya amb cuidado genolls cap al terra, gluti cap als meus talons, descanso a Balasana. Pots deixar el front a terra, pots col·locar braços enrere si sents que els canells s'han carregat molt. Tornes a poc a 4 punts de suport al terra. Un cop tinguis aquesta postura, inhala, braç dret amunt, estiro, exhalo, passo la mà dreta per sota de l'esquerra i em mantinc 1. Pots, si vols, estirar el braç esquerre per sobre del cap, pots deixar la mà esquerra a la lumbar, 2. Col·loques la mà esquerra davant la cara, retires braç dret i canvies d'inhalar. Braç esquerre amunt, agafa aire. Exhales, braç esquerre per sota del dret, col·loca la mà dreta estirada davant el cap o la deixes darrere de la lumbar o davant la cara. 2, 3. Tornes a poc la mà dreta, retires braç esquerre, separa els peus cap un dels costats del cos i estira les teves cames endavant. Planta bé els ossos del gluti al mat, dits dels peus en flex, estiro bé la columna, cap amunt cap al sostre, estira també braços, agafes aire, quan t'estires i des de la teva pelvis et flexiones endavant. Deixa caure les mans allà on vagis, aquí també pots utilitzar un cinturó si tens per casa, si no tens és igual, deixa caure les mans allà on vagin i intenta amb la força del teu tronc sense arrodonir la columna. No baixis arrodonint, obrint bé el teu pit. Intenta visualitzar com si algú t'estirés, t'agafés endavant i t'acompanyés cap a les cames i relaxa tot el que puguis al cap. I respira. Observa també com el sistema nerviós s'ha anat relaxant. La respiració cada cop és més llarga, més profunda, més lenta.
Per pujar, porta la mirada cap als teus peus, ves estirant amb l'ajuda dels teus braços, camina les mans a poc, cap enrere, i ja anem a baixar cap a terra, avances el gluti endavant i per baixar utilitzarem l'abdomen. Si puc fer força abdominal, reculls bé el melic endins, prova d'estirar les cames i anar baixant vèrtebra a vèrtebra amb la força abdominal. Si aquí sents en algun moment que perds la força, ajuda't amb els braços, o directament pots quedar-te de costat i acompanyar-te cap a terra, si no pots fer força abdominal, cap avall. Un cop estiguis a terra, porta els teus genolls a prop teu, al pit, separa els braços amb creu i acompanyes les cames cap a l'esquerra, mires la mà dreta, mantens aquí unes respiracions. Inhala, torna, alinea la columna, alinea els genolls, la mirada i a l'exhalar acompanyes les cames a la dreta, mires la mà esquerra. Inhala, tornes cap al centre, deixa els teus genolls al pit, abraça les cames, fes-te un petit massatge aquí, de costat a costat. Et deixes caure cap al costat dret del cos, t'ajudes amb els braços, pots quedar-te unes respiracions de costat o més estona estirada o estirat al terra. Si t'has incorporat, busques una postura còmoda, deixes les mans al pit i aprofita per agrair aquesta pràctica ràpida per quan tens poc temps però necessites moure el teu cos. Dóna les gràcies a tu per estar aquí practicant. Espero que aquesta pràctica l'hagis disfrutat, t'hagi canviat la perspectiva del dia. Ens veiem al pròxim vídeo. Namasté.